experiència molt bonica, no? Jo sempre ho dic que la millor etapa per a qualsevol nen i nena de la ciutat de Lleida i de la província de Lleida és l'etapa de l'esport formatiu, de l'esport base. És quan gaudeixes, és quan fas amics i amigues, és quan et cohesiones, és quan gaudeixes veritablement de l'esport. Després cadascú podrà arribar o no podrà arribar a l'esport elit o a l'esport professional, no? Però la gran majoria no s'hi arriba i s'ha de gaudir d'aquesta etapa que és molt bonica. Jo vaig començar amb el futbol a la Unió Esportiva Lleida, vaig poder coincidir a Benjamí, crec, si no erro, amb el Sergio Busquets, quan el seu pare també estava aquí i ell també va jugar aquí a Lleida, que va començar com a porter. És el primer noi que jo vaig veure que portava dos guants, uns per entrenar i uns per a jugar el partit. La veritat que molt bon xaval, i després vaig anar passant per diferents equips, tant com l'EM, com el Balàfia. A la Bordeta també vaig tindre una molt bona etapa a l'edat de juvenil, que vam jugar a preferent i a divisió nacional, amb un molt bon grupet i amb molt bona feina, ho vam gaudir moltíssim, i després vam passar cap a l'arbitratge, que l'arbitratge també tothom creu que és el pitjor del món, però és de les experiències més boniques que m'emporto de l'esport, amb els amics, perquè al final estàs competint contra amics teus per poder ascendir de categoria. Vam poder gaudir fins a tercera divisió de l'arbitratge, entrenar juntament amb el Xavi Estrada, amb uns entrenaments molt durs amb el Xavi Estrada que ens feia entrenar cada dia, i gaudir de tota Catalunya, de tots els camps. Ve de rebot, per dir-ho d'alguna manera, quan va passar el que va passar amb l'anterior regidor, amb l'alcalde, en aquelles setmanes, jo de forma immediata ja em vaig oferir. Al final he estat lligat a l'esport lleidatà des de petitet. Jo crec que tothom de la ciutat de Lleida que són presidents i presidentes m'han vist créixer des de petit fins ara. Jo ja li vaig dir ràpidament a l'alcalde que, escolta, Miquel, que jo estic disponible i disposat a assumir esports, al qual em va contestar, però ja tens molta feina, vols una més? I jo, sí, vull dir que cap problema. Jo crec que la gent jove hem de donar un pas endavant i assumir el màxim de responsabilitats possibles. I van així, i la veritat que és un privilegi ser el regidor, ser un referent per a moltes entitats i assumir aquesta responsabilitat per la ciutat. Jo crec que és l'etapa de l'anterior govern, una etapa que cadascú va molt a la seva, amb molts projectes i amb molts projectes molt bons de cada entitat, però jo crec que faltava aquest punt de cohesionar i de fer projectes en conjunt pel bé de la ciutat de Lleida, pel bé de l'esport de la ciutat de Lleida. I al final hem fet certes coses amb moltíssima gent que segurament no requereixen diners, sinó que requereixen de cedir entre totes les parts, i la veritat que he vist els resultats que està donant, està donant els resultats i els objectius que s'estaven esperant. S'han fet fusions, s'han fet convenis entre clubs, s'està treballant de forma més conjunta, s'està treballant entre coordinadors que estan fent aquest treball i que s'ho estan parlant, de quines dinàmiques i cadascú què és el que està fent, com està treballant, quina formació està donant, quins valors oferim als nens i a les nenes a la ciutat de Lleida, i per tant hem vist com projectes com el vòlei, que van fer conveni entre els 3 clubs de vòlei de la ciutat de Lleida, han pujat, convenis com el handball, el femení, han pogut aconseguir l'ascens, projectes com el Força Lleida amb el CB Lleida, també han obtingut els seus resultats. Jo crec que donaran un pas més amb la fusió final i que serà un projecte pioner en tota Catalunya, no sols amb els equips d'èlit, sinó amb els equips de la base, perquè al final el que se'n beneficia és la base amb aquesta optimització de costos i amb aquesta igualtat d'oportunitats del femení envers cap al masculí, vull dir que és el que volem aconseguir entre tots i totes. I per tant s'estan fent projectes de ciutat i estem anant a un pas més amb aquesta filosofia esportiva. La veritat que tenim diferents programes per part de l'Ajuntament, també amb la gran tasca que fan tots els clubs i les entitats, que Lleida amb fitxes federatives té una molt bona salut, per tant l'esport base té molt bon present i té molt bon futur aquí a la ciutat de Lleida, i esperem que cada vegada més nens i nenes puguin arribar als primers equips, perquè la veritat que referents, però sense referents no hi ha esport base, però sense esport base tampoc no hi haurà els referents del futur. I per tant aquest treball durant l'estiu, l'Esportmania, que serveix com a educació, valors, formació,
pels nens i les nenes de la ciutat de Lleida, amb una condició econòmica que no hi ha aquesta barrera important dels diners envers de les famílies perquè els nens i les nenes puguin fer esport i lleure, en definitiva activitat física que la puguin fer. També tenim les escoles esportives i les escoles esportives específiques que són durant el curs escolar per a que cap nen i nena quedi enrere de poder fer cap esport i sobretot de provar altres esports que no siguin els federats, que segurament tot nen i nena de la ciutat de Lleida, un gran nombre, estan en un esport federat, però aquestes accions els donen l'oportunitat de conèixer altres esports, un esport minoritari que segurament no el practiquen, però el coneixen, altres esports amb grup i, com ja hem dit, sobretot amb els valors que fem. El futur és també, per part de la regidoria d'Esports, treure un sistema de beques, que sigui un sistema important de beques perquè cap nen i cap nena de la ciutat de Lleida tingui sigui quina sigui la seva condició social i econòmica, no es quedi sense fer esport, sense fer activitat esportiva, perquè la veritat que l'esport és una eina impressionant. Ara en tenim de molts importants, la veritat que la regidoria d'Esports encara està acabant de pagar el pavelló de l'Agnès Gregori, vull dir que això és important que se sàpigui, perquè ens suposa 780.000 euros a l'any. Això s'acabarà el 2024, però de moment ja estem fent aquestes renovacions. Aquest any farem la gespa del camp de Pardinyes, farem també la gespa del camp de Balàfia, que les dues estaven molt malmeses. També farem el parquet del Barris Nord, que és on estem ara, a banda que juga el primer equip del Força Lleida i el primer equip de les noies del CB Lleida, l'esport base que fem molts partits durant tot el cap de setmana, totes les setmanes de tot el mes, que aquí juguen des dels nens de 5 anys fins als nens i nenes de 19 anys. Per tant, hi ha molt esport base en aquest pavelló. Volem també fer, que ja ho estem pressupostant, la renovació, i ho farem quan s'acabi de fer aquest pagament del pavelló que ja hem dit, la renovació dels vestuaris de la ciutat de Lleida, perquè els vestuaris estan fets als anys 80, la veritat que estan molt antiquats i al final és fer un restyling de tots els vestidors. També tenim en ment tot el tema de canvi a sistema LED, el tema del canvi de calderes a eficiència A+++, i la veritat que els pavellons siguin el més sostenibles possibles. També el que tenim intenció de fer és 2 cobriments de pistes exteriors, perquè la veritat que on tenim el problema a la ciutat de Lleida, problema o un goig, perquè al final són les dues vessants, és amb els entrenaments. Els clubs estan creixent moltíssim i ens falten hores de pavelló i per tant el futur és cobriment de pistes exteriors que n'hi ha a la ciutat de Lleida, a banda també que al pavelló al Palau de Vidre, amb la reforma que ens han donat, hi haurà una pista esportiva per poder entrenar i també amb el futur pavelló de Fira també hi haurà una pista esportiva per poder entrenar també. Jo crec que vam poder participar amb un gran conveni cap a l'esport femení a l'any temporada 2021-2022, que més enllà d'aquestes partides econòmiques pels clubs femenins de la ciutat de Lleida els hi va poder permetre fer aquest salt. Aquest salt de qualitat que ara mateix estem gaudint, els va permetre fer aquest salt de qualitat juntament amb el treball incansable que estan fent ells, amb sponsors, buscant patrocinis cada setmana, buscant aquesta excel·lència. Ho has dit, l'AEM està en una qualitat enorme i està podent accedir a llocs de play-off per anar a la primera divisió del futbol femení. Poden estar a punt de pujar per jugar amb l'Alexia, amb el Barça, amb l'Aitana, etc. Tenim la Berta Segura, sisena del món. Que això, quan ho diem, ostres, hi ha la sisena del món aquí a Lleida? Sí, és la Berta Segura, ja està sisena i és sisena del món. I la tenim aquí entrenant aquí a la ciutat de Lleida i és un referent als nens i a les nenes de l'atletisme que ho serà en els propers 10 anys. Les noies del bàsquet del CB Lleida, les noies del rugby també que van aconseguir l'ascens, les noies de l'handbol, les noies del vòlei també, del Sesell, que s'estan administrant elles mateixes el propi equip sense cap entrenador. La veritat que amb esport femení estem molt bé, estem gaudint d'una etapa d'or. Els èxits esportius dels últims temps els han portat elles i per tant aquest salt qualitatiu perquè gaudeixin de les mateixes oportunitats que han gaudit el sector masculí durant molts anys. Estem treballant en diverses línies, algunes pròpies de l'Ajuntament, altres amb les associacions
pertinents, com pot ser Pivodi, que ens ajuda molt amb aquesta gran tasca, i a banda també els clubs de la ciutat que també cada vegada més estan introduint l'esport inclusiu en els seus propis clubs, com pot ser el Balàfia, com pot ser l'Atlètic Lleida i com poden ser altres que estan fent aquestes tasques. El Pardinyes també amb l'equip adaptat de cadira de rodes, el Força Lleida també té un equip inclusiu i cada vegada més gent s'hi està sumant. L'Àngela Moda també, que tenim una esportista amb síndrome de Down que ha participat en un campionat d'Espanya, la primera que ha pogut participar en un campionat d'Espanya, que ens va permetre portar aquest campionat d'Espanya aquí a la ciutat de Lleida per poder-nos gaudir d'ell. Línies estem fent amb les escoles específiques i amb les escoles esportives que l'esport inclusiu, que tot nen i nena que tingui una capacitat diversa pugui fer l'esport, i per mi la inclusivitat, per nosaltres la inclusivitat és que pugui fer l'esport juntament amb els altres nens i amb les altres nenes. Ens trobàvem que els apartàvem, fèiem l'esport i específicament per amb ells aquella activitat, i la veritat que hem de gaudir i hem de normalitzar que una persona tingui una capacitat diversa. I per tant, els altres nens, que sempre els nens no tenen cap barrera per a res, jo crec que sobretot els pares i la gent gran els intentem autoprotegir de tot, però els nens la veritat que són amables, coneixen la capacitat diversa que té aquell nen i aquella nena i per tant fan aquesta cohesió i fan aquesta empatia cap a aquest nen i cap a aquesta nena. I per tant aquests projectes pilots que estem fent a la ciutat de Lleida estan funcionant molt bé i els anirem tirant endavant i els anirem fent més grans cada vegada més. Doncs molt bo, perquè al final és el necessari, més enllà de la competitivitat, que segurament massa ens basem en aquesta competitivitat del cap de setmana, els pares i les mares que al nen i a la nena li pregunten «i quan heu quedat? I has marcat un gol, o has fet una canasta, o has quedat primer, o has quedat segon de la cursa o tal». I més enllà és aquests programes com feu des del FEMBASE, l'inculcar aquests valors, aquesta formació i aquest projecte cohesionador entre els nens i les nenes. Jo sempre ho he dit, que són més que necessaris, amb aquests referents que també teniu i que aneu per les escoles i els instituts a mostrar-ho, que cada vegada hem de deixar que el nen i la nena gaudeixi de l'esport i sobretot de l'activitat física, més enllà del resultat. Perquè al final de Messis o d'Aitanes, o per posar un exemple amb el futbol, n'hi arriba un de cada 1 milió, i això ho hem de tindre al cap. I el que hem de fer és animar els nens i les nenes a que facin esport. És respectar les decisions dels entrenadors i de les entrenadores, que són els que en saben i són els que tenen la formació per inculcar al teu nen i a la teva nena el que creguin convenient. Hem deixat treballar els àrbitres, que també fan la seva tasca cada cap de setmana amb una educació i que també ensenyen educació als nens i a les nenes sobre les normes, el respecte al rival, l'aprendre a gaudir de l'esport més enllà del resultat. I és el que feu amb aquesta acció, el FEMBASE, traslladar aquests valors perquè tothom en pugui gaudir de l'esport.